Els nostres espais naturals no els poden protegir i desprotegir en funció d'interessos econòmics. Si fins ara aquesta zona de la Serra d'Espadà està protegida és perquè té uns valors mediambientals que requereixen ser conservats i no és possible que ara ja no faci falta aquesta conservació i aquesta protecció. Anem a presentar en les Corts Valencianes des d'Esquerra Unida una proposició de llei per exigir que el Consell doni marxa enrere en les seues pretensions.